Aquesta exposició és una col·lecció d'objectes que han tingut a veure amb el delicte i que estan situades en una època molt determinada. Per això crec que és una exposició molt adient que havia d'estar en el Museu d'Història de Catalunya, perquè és una exposició històrica. Ens parla d'una vida criminal, de la vida delictiva, d'una època molt determinada, diríem dintre del franquisme, entre els anys 40, 50 fins als 70, d'uns crims que tenen a veure amb la pobresa, amb la misèria, amb la, podríem dir, amb la caspa d'aquella societat que es vivia aleshores. Evidentment és un món molt allunyat del nostre i on, si ara parlem de ciberestafes, llavors havíem de parlar del timó de l'estampita, havíem de parlar de delictes, de robatoris fets amb palanqueta i amb uns rossinyols molt rudimentaris, amb una manera de robar cotxes, amb uns aparells que podreu veure que són absolutament enginyosos, però també pobres i de manufactura matossera. I estem parlant d'aquest tipus de delictes. El que passa és que no excluïm la referència a altres delictes que també passaven i que semblava que no era possible que passessin. Diríem que fem una mirada extensa a tota la societat d'una època des del punt de vista del delicte i de la persecució policial. Jo penso que és molt interessant el que es pot veure en aquesta exposició perquè sempre he dit que fins que arriben un determinat moment dels escriptors de la novel·la, dels periodistes, a l'estat espanyol, Catalunya també per suposat, el protagonista de la història sempre és el delinqüent. Estem en un país en què es canta als bandolers o es canta als atracadors, es canta a les persones que han infringit la norma i se'ls fa quasi bé com herois. Segurament perquè ens circumscrivim en un entorn del franquisme, de la dictadura, on els delictes més greus els està produint probablement el propi règim, perseguint persones innocents o fusilant persones que l'únic delicte que havien fet era no creure en els postulats del moviment. I a partir d'aquí, el delinqüent acaba sent una mica l'heroi. Jo crec que a l'exposició el que es veu és que realment cada societat té els seus criminals, igual que cada societat té els seus policies. I que hi ha criminals que delinqueixen precisament perquè passen gana, o criminals que delinqueixen perquè són malalts mentals, o criminals que delinqueixen perquè la fam els porta en aquella situació, com li deia, que passen gana. També hi ha policies que poden excedir-se amb el seu cel per detenir o amb el seu cel per trobar la veritat, com hi ha policies que són extraordinàriament professionals. Els crims hi ha uns quants que es mantenen en el temps i que la criminologia el que et va dient és que hi ha crims que no es resolen i que al llarg de la història es mantenen. El robatori, l'assassinat, l'homicidi, aquests delictes ja venen des dels temps immemorials, des dels temps de la història. A la Bíblia ja t'apareixen els Caïns i els Abels i els robatoris. I aquests es mantenen. El que té la delinqüència és que hi ha com un sumatori, com un afegitó de noves maneres de delinquir. I en aquests moments, d'alguna manera, la informàtica i l'estafa a través d'internet s'està portant o està adelantant en quant a número de fets el tradicional i típic fur que teníem a Barcelona. Per exemple, Barcelona era una ciutat on es donaven molts furs, ara és una ciutat on es donen molts furs i, a més, moltes estafes per internet. La policia s'adapta a la manera d'actuar dels delinqüents i d'alguna manera sempre va al darrere del que fan els delinqüents. I per tant l'estructura de la policia va al costat de la societat i evoluciona d'acord amb les normes jurídiques que la societat es dona per protegir-se d'aquesta delinqüència. Llavors, si parlem de l'exposició i de la delinqüència durant el franquisme, aquesta delinqüència inicial que el que fa és buscar-se, entre cometes, menjar i buscar-se la penicil·lina i buscar-se tabac i cafè perquè són productes que estan restringits,
Quan la policia els agafa, evidentment els porta davant dels jutges, produeixen aquests delictes que el que es deia el fur per gent que tenia gana. Aquella primera delinqüència va evolucionant i a mesura que la societat evoluciona i la societat va agafant més riquesa, també la delinqüència el que busca és el màxim guany amb el mínim risc possible. I d'aquí que moltes vegades un robatori acabi sent un assassinat. El que passa és que la policia s'organitza i s'estructura a partir de la classe que està manant i del sistema social que s'ha organitzat. Per tant, la policia durant el franquisme serà una policia franquista, una policia militar, una policia que no respectarà els drets humans. La policia a l'actualitat és una policia que està en un món que vol ser democràtic i que és democràtic i per tant s'estructura a partir d'uns drets fonamentals i unes normes del joc que no es poden transgredir. Com deia un fiscal que amb l'aprecio força, el futbol es juga amb el peu i el bàsquet es juga amb la mà. Per tant, tu per investigar has de fer servir les normes que marca la llei d'enjudiciament criminal i no et pots sortir d'aquí. Jo diria que a grans trets aquestes són les grans diferències de la policia d'abans sense límits a la policia d'ara sotmesa al principi de legalitat. La policia no disposava d'ordinadors. Quan nosaltres veiem a la televisió i al cinema que la policia nord-americana tenia els primers ordinadors rudimentaris, aquí parlaves a la policia d'ordinadors i reien, perquè no hi havia res més llunyà. Era una policia que estava instruïda dintre de la capa, de la protecció d'una dictadura militar i, per tant, el concepte de policia dintre d'una dictadura militar és especial. Arreu del món, les policies tenien unes determinades limitacions que les feien ser especialment brutals a l'hora de les investigacions. Però aquí la policia, a més, no tenia limitacions legals. No existia l'habeas corpus i diríem que les investigacions eren més aviat rudimentàries. La policia científica amb prou feines podia comptar amb les empremtes dactilars, amb el retrat robot i molt poca cosa més. La medicina forense no havia fet tots els progressos que havia fet fins ara i, per tant, les investigacions eren molt més difícils que ara i es feien molt més a les palpentes. Aquesta era la policia de l'època. Hi havia moltes limitacions físiques. Hi havia policies que havien de fer servir els seus propis cotxes o les seves pròpies motos o fins i tot les seves pròpies bicicletes per fer determinades investigacions o seguiments i en l'interrogatori i amb la confessió del detingut tenien les apostes més fermes. Quan jo començava a escriure literatura policíaca i parlava amb periodistes o amb advocats o amb policies o amb jutges fins i tot, tots tenien una mateixa lema. Vivim en un país tan desorganitzat que no podem tenir organitzat ni el crim, no tenim crim organitzat. Això naturalment no era cert, perquè sempre ha hagut el crim organitzat des dels Alibaba i els 40 lladres fins a l'actualitat. Sempre hi ha hagut gent que s'ha reunit per delinquir. Però potser quan pensàvem en bandes d'aquest tipus teníem la ment posada amb Luis Candelas o amb el Serrallonga d'aquí de Catalunya. I potser el que ens referíem era a que aquí no teníem el concepte de màfia que veiem a les pel·lícules. Igual com no podíem parlar d'una policia amb ordinadors, perquè quan parlaves amb la policia de si tenien ordinadors o no, en reien, perquè no en tenien, no sabien ni el que era. Les pel·lícules ens parlaven de policies que tenien ordinadors i que lluitaven contra la màfia. La màfia americana, la màfia italiana. No parlàvem encara de iacuzes ni de tríades xineses.
ni de les bandes soviètiques ni de països soviètics. Llavors, parlaven de crim desorganitzat perquè es referien a un crim d'estar per casa que semblava fet amb una sabata i una espardenya. Va ser en un moment determinat que van entrar les màfies internacionals, suposo que era això al que ens referíem, les màfies internacionals, i va haver un moment determinat, un any, en què vam tenir una mostra claríssima de que les màfies internacionals ja havien arribat al nostre país i s'hi havien instal·lat. Jo crec que aquesta exposició abarca des d'aquells temps casposos, miserables, de la fam, de la precarietat, fins al moment en què amb el sol i el turisme van arribar al nostre país màfies internacionals. La violència masclista havia d'estar present a l'exposició, no només perquè ha existit de sempre, sempre ha existit i hem de parlar-ne perquè l'única manera d'acabar amb ella és parlant-ne i prenent consciència, sinó perquè en aquella època, en aquesta època concreta, no se'n parlava tant i, per tant, era més soterrada i més normalitzada per la societat. I, per tant, primer, estava més dissimulada dintre de la premsa i, segon, quan apareixia a la premsa, apareixia explicada en paraules determinades que, per descomptat, no la condemnaven tant com hauria de ser condemnada. La naturalitat amb què es parlava del crim passional i la manera com es parlava d'això, jo pensava que havia d'estar present a l'exposició, sobretot perquè tenim el recolzament de notícies de l'època que demostren com es mirava en aquella època un crim que no ha desaparegut, que continua, però que afortunadament avui dia mirem des d'una altra òptica i des d'una altra perspectiva moral. Avui els delictes que més estan ocupant són els delictes contra la seguretat del trànsit. Hi ha una infinitat de morts que tenim a les carreteres que es produeixen any rere any com una xacra molt important. Els delictes en relació a la violència de gènere, que també s'estan produint i que són una xacra que acaba marcant aquesta societat. Són dos casos que en el temps del franquisme no se'n parlava, dels delictes amb el vehicle o dels vehicles o de la conducció sota els efectes de l'alcohol, ni de la violència de gènere domèstica o masclista. No era una cosa entesa així. Per tant, el canvi del Codi Penal, el canvi de les normes, el canvi de la societat. Com li deia abans, els canvis dels delictes fets per internet, és a dir, les estafes i l'utilització dels mitjans tecnològics per coaccionar, per sostreure diners, per sostreure informació. Per tant, aquest és un altre dels canvis dels que hi havia o dels que es donaven amb anterioritat, i en aquests moments es mantenen aquestes, jo diria, plantacions indoor de marihuana que estan portant molta feina als cossos policials per la il·legalitat d'aquestes plantacions i per les derivades de la pròpia plantació de marihuana, com pot ser la defraudació del fluid elèctric, la defraudació de l'aigua, el no pagament dels lloguers, l'ocupació de béns immobles per fer una plantació de marihuana, tota una altra sèrie de delictes que tenen a veure amb el crim transnacional, amb l'organització criminal i amb l'organització de crim de gran abast. Avui el delicte fet per una persona sola, de manera individual, no és que sigui residual, però quasi bé. Els que roben rellotges turistes de gran valor acostumen a actuar també en manada. També sentim parlar de les agressions sexuals en manada. Per tant, totes aquestes situacions són distintes de les que hi havia en els anys 50, 60 i 70 i que probablement una exposició a l'any 2050 ens farà veure aquest canvi entre la delinqüència del segle XX i la delinqüència del segle XXI o d'aquesta primera part o primera quarta part del segle XXI.